Hola, nens i nenes! Avui aprendrem a fer sumes portant-ne. Primer, haurem de saber què és. Doncs la suma és una operació on agrupem o juntem dues quantitats per obtenir-ne un resultat. La suma la podem veure escrita de maneres diferents, a vegades en horitzontal i a vegades en vertical. Bé, doncs ara només cal aprendre a sumar nombres de 2 o més xifres. Vinga, som-hi! Abans de començar, hem de tenir clar que una unitat és 1. Una desena és un grup de 10 unitats i que una centena és un grup de 100 unitats. Ara ja podem començar. Quan veiem que els números són grans, el que fem és posar-los de manera vertical. Quan el posem un sobre l'altre, ho hem de fer de manera ordenada, les unitats amb les unitats i les desenes amb les desenes. El número 78 està format per 7 desenes i 8 unitats. I el número 23 està format per 2 desenes i 3 unitats. Primer, comptarem les unitats, que són 8 i 3, que fan 11. Després, agruparem les unitats per formar desenes. En aquest cas, n'hi ha una, així que la posarem sobre les desenes i ens quedarà una unitat. Ara que ja sabem i hem trobat les unitats, anem a sumar les desenes. 1, que l'hem tret de les unitats, 7 i 2. Això dona un total de 10 desenes. Molt bé, però un moment. Abans hem dit que 100 unitats eren 10 desenes i com que tenim 10 desenes, les podem agrupar en una centena. Aleshores, anem a veure el resultat de la suma anterior. Ens ha donat una unitat i 10 desenes, que això es convertirà en una centena. Per tant, el número final serà el 101. Una centena, 0 desenes i una unitat. A continuació, veureu d'una manera més visual com podem fer-ho amb centenes. I fins aquí l'explicació de la suma portant-ne. Espero que us hagi agradat. Adeu!